Em dic David Bueno, soc doctor en Biologia i treballo de professor i investigador en genètica al Departament de Genètica de la Universitat de Barcelona. Vaig estudiar el batxillerat científic i després vaig fer la llicenciatura en Biologia aquí mateix a la Universitat de Barcelona. Acabada la llicenciatura, vaig fer una tesi doctoral al Departament de Genètica, treballant amb regeneració de sistema nerviós en invertebrats, i després vaig marxar un temps a fora a fer estades a diferents laboratoris. Vaig estar una mica més d'un any a la Universitat d'Oxford, al Departament de Bioquímica, i estades més curtes d'uns quants mesos al Laboratori Europeu de Biologia Molecular a Heidelberg, a Alemanya, i al Departament de Zoologia d'Innsbruck, a Àustria. La meva feina aquí a la universitat és doble. D'una banda, fer classes a diferents nivells de grau i de postgrau per formar nous biòlegs i nous estudiants en ciències biomèdiques i en biotecnologia, i d'altra banda fer recerca. Concretament, jo treballo en recerca genètica de formació del sistema nerviós central en vertebrats. Bàsicament faig servir embrions de pollastre i de rata, i també a nivell més teòric per ara, a la cerca de gens que puguin estar implicats en aspectes del comportament humà relacionats amb els conflictes humans, violència, agressivitat. És un projecte conjunt amb la Universitat Oberta de Catalunya. A banda d'això, aquí al Departament de Genètica hi ha molts altres grups de recerca que fan des de recerca biomèdica, cerca de gens implicats en malalties humanes, a recerca d'ecosistemes, de zoologia, botànica, bioquímica, microbiologia. És una facultat molt dinàmica on hi ha moltíssims grups de recerca.